Hola, bona vesprada, benvinguts i benvingudes a la ponència d'Elga Cremades, ensenyar llengua en entorns de minorització. Bé, Elga Cremades és professora contractada doctora interina del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la UIB, on és membre del GRESIP i del grup de biolingüística, subdirectora del Laboratori d'Investigació en Complexitat i Lingüística Experimental i responsable del Gabinet d'Assessorament Lingüístic dels Mitjans de Comunicació. Imparteix docència als graus d'Educació Infantil i Educació Primària, Llengua i Literatura Catalanes, al Màster en Competència Lingüística i Literària i al Màster de Formació del Professorat. És llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili l'any 2011 i l'any 2015 es va doctorar en Estudis Humanístics a la mateixa universitat, amb la tesi L'estructura argumental dels noms en català. A més, té el màster d'Estudis Superiors en Llengua, Literatura i Cultura Catalanes en la mateixa universitat, el postgrau d'Ensenyament del Català per a l'Acolliment Lingüístic en la Universitat Autònoma de Barcelona el 2012, el postgrau de Lingüística Forense, Llenguatge Jurídic i Judicial per la UPF i en la mateixa universitat el postgrau de Peritatge Lingüístic Forense i el màster de Formació del Professorat de Secundària Obligatòria, Batxillerat, Formació Professional i Ensenyament d'Idiomes. Abans d'incorporar-se a la UIB, Elga Cremades va treballar de professora de Lingüística Catalana a la Universitat Masaryk d'Brno a la República Txeca i de professora d'Estudis Catalans a la Universitat de Chicago. Anteriorment havia impartit docència com a professora associada a la Universitat Rovira i Virgili i com a professora col·laboradora de la Universitat Oberta de Catalunya. La seva recerca se centra en la sintaxi catalana, en l'ensenyament del català com a llengua addicional i en algunes qüestions de sociolingüística i en la lingüística clínica. Pel que fa a la sintaxi, ha focalitzat la recerca en qüestions d'estructura argumental i en les dinàmiques entre la gramàtica prescriptiva i la gramàtica descriptiva. En relació a l'ensenyament del català com a llengua addicional, s'ha interessat per noves metodologies d'ensenyament i aprenentatge, així com per la recerca en corpus d'aprenents. Pel que fa a la sociolingüística, ha treballat qüestions relacionades amb els usos i les actituds lingüístiques dels joves de les Illes Balears. Finalment, en l'àmbit de la lingüística clínica, s'interessa per la descripció de la sintaxi en parlants amb síndrome de Williams. Moltes gràcies, Elga, per estar així amb nosaltres. Bé, moltes gràcies a vosaltres, a en Carles i a la Universitat d'Alacant per convidar-me i poder fer aquesta sessió amb estudiants d'educació. Continuaré, la meva xerrada serà una mica o anirà una mica en la línia de la que heu vist, no sé, suposo que sou els mateixos estudiants, no, d'acord. Bé, doncs anar una mica en la línia del que havíem vist aquest matí en relació amb Catalunya. El que faré és explicar una mica la situació sociolingüística de les Illes Balears, en primer lloc. Després parlarem una mica del model lingüístic de l'escola. Explicaré una mica què és el decret de mínims. Suposo que no sé si n'heu sentit a parlar, però és una de les reclamacions que es fan quan es parla del model lingüístic de Balears. Després veurem una mica també com es fa l'acollida lingüística, perquè és una cosa que es demana atesa la situació sociolingüística de les illes. I després parlarem una mica dels usos i les normes lingüístics a l'ensenyament obligatori. Ens centrarem només a l'escola, a l'educació primària, fruit d'un estudi que es va publicar fa un parell de setmanes, que es diu Actituds i usos lingüístics dels joves de les Illes Balears. I finalment intentarem anar una mica més enllà i veure quins usos fan els joves un cop més enllà de l'escola, és a dir, en els hàbits de lleure, en el consum cultural i en l'associacionisme, i veure que el que veurem és que aquestes normes d'ús lingüístic generals, malgrat que en principi el català té una presència prioritària a l'escola, com després veurem, reprodueixen tant els usos, diríem, les normes d'ús es reprodueixen tant a l'escola com en els hàbits de lleure. No sé fins a quin punt esteu familiaritzats amb la situació del català a les Illes Balears. Us ha interessat mai aquest tema? Zero.
Gens? Que us sembla que deu ser semblant? Bé, jo crec que hi ha algunes similituds, evidentment, amb el cas del País Valencià, però també hi ha algunes diferències. Tant l'enquesta d'usos lingüístics de les Illes Balears, que referenciaré com EULIB 2014, com l'estudi Actituds i usos lingüístics dels joves de les Illes Balears, EULIJOVIP 2023, demostren que hi ha, o diríem que hi ha tres característiques principals. Hi ha un bon coneixement del català que no té un trasllat, és a dir, es produeix una certa paradoxa. En general hi ha un molt bon coneixement del català en tota la població de les Illes Balears, però hi ha un gran contrast en els usos, que depenen sobretot de les zones. Hi ha dues zones que coincideixen amb les zones de més turisme i més arribada de població al·loglota, és a dir, població que no parla català, que són la Badia de Palma i la zona de les Pitiüses, a Eivissa-Formentera, que agrupem també en un mateix bloc, i després hi ha unes zones en què hi ha més presència del català, que són el que anomenem part forana, és a dir, tota la part de Mallorca que no és Badia de Palma, i Menorca. Per entendre una mica la situació, el que hem de veure és que hi ha hagut, com al País Valencià i com ens ha explicat aquest matí l'Avelí Flors, hi ha hagut un gran canvi demogràfic als segles XX i XXI. Si mirem les dades de l'Ivestat, veiem que la població de Balears va passar del 1920 a ser de 350.000 persones o de 351.000 persones al 2022 de ser de 1.173.008 persones. Per tant, s'ha gairebé triplicat en un segle. I hi ha hagut un increment important de la població al·lòctona, que vol dir de fora procedent o nascuda fora del territori, i a més al·loglota, és a dir, parlant d'altres llengües, principalment parlant de castellà, però també en el cas de Balears hi ha molts parlants de llengües com l'alemany, l'anglès, l'italià, per exemple, a Formentera, l'anglès i el francès a Menorca, l'alemany a Mallorca. De fet, segons dades de Barceló Coblain del 2020, el percentatge de població general nascuda en territoris de parla catalana que hi ha a les Balears, no vol dir població que parli català com a llengua primera, sinó el percentatge de població nascuda en territoris de parla catalana i que per tant pot tenir el català com a llengua primera és el 60% i el 40% és població nascuda en territoris fora que no són de parla catalana. Això, a més d'altres factors, és a dir, com ara la globalització, la massificació turística, cosa que també és molt important, de fet hi ha estudis que mostren com el turisme ha afectat considerablement el paisatge lingüístic d'una banda i els usos lingüístics d'altra banda de certs territoris de les Illes Balears. Acabo de dir, per exemple, que les zones de menor ús del català són precisament les zones més turístiques. Això juntament amb la massificació turística, juntament amb la globalització i de manera general l'increment de la mobilitat que s'ha traduït en el cas de Balears, un increment fort de població al·lòctona, i també l'augment de les tecnologies de la comunicació i la informació ha condicionat bastant el panorama sociolingüístic. Veiem, de tota manera, per exemple, aquí en aquesta primera gràfica, hi haurà moltes gràfiques però les passarem ràpid, les llengües U, és a dir, les llengües inicials segons el grup d'edat. A la població, aquí podem comprovar el canvi demogràfic important perquè la població d'edat més avançada són els que tenen principalment el català com a llengua inicial, diríem és majoritària, però en la resta de franges d'edat el català ja és una llengua, diríem, que com a llengua inicial té uns percentatges més baixos. És especialment significatiu el cas de 30-44 anys, precisament perquè és on se situa la major part de la població immigrada, la població vinguda de fora. Molts immigrants venen per raons laborals i aleshores, i sobretot de població al·loglota, per tant, es tenen aquesta edat, però veiem que més o menys la composició de llengua inicial és aquesta, en què hi ha una presència, diríem, important, però minoritària entre totes les franges d'edat inferiors de 45 anys
a 64 anys del català. De tota manera, gràcies a l'escola, gràcies a la presència del català a l'escola, hi ha uns coneixements del català molt alts i de fet entre 2004 i 2014 les últimes dades que tenim de coneixements, dades quantitatives que tenim de coneixements lingüístics són del 2014 perquè es fa cada 10 anys l'enquesta d'usos i la propera toca 2024, per tant encara no tenim dades més recents, però veiem que de fet del pas del 2004 a 2014 hi ha un increment en totes les habilitats. Aquí hi hauria un efecte de l'escola, però veiem que el 96,8% de la població és capaç d'entendre el català, el 89,3% l'entén per escrit, diríem, el 80% més o menys de la població el pot parlar i un percentatge més baix, però que incrementa en les franges d'edat, ara ho veurem, de més joves, un percentatge més baix és capaç d'escriure'l. Però si us hi fixeu, una cosa són els totals i l'altra és, per exemple, la població que a nosaltres ens interessarà ara, que és la població de 15 a 29 anys, el que trobem és un altíssim percentatge en totes les habilitats. 97,2 l'entenen, 89% de la població el sap parlar, 91,7% de la població el sap llegir i 83% el sap escriure. Per tant, aquí veiem un efecte positiu de l'escola i del model, és a dir, del model lingüístic que en principi prioritza el català. Ara bé, aquest coneixement, i també veurem que això passa en els usos lingüístics de l'escola i que per tant és un motiu no tant de preocupació com de necessitat o d'alerta perquè necessitem actuar, veiem que aquest percentatge de coneixement no es trasllada a l'ús. El català, el castellà és majoritari en la majoria d'àmbits. Veiem aquí que a les Illes Balears general la columna blava és el català, la columna vermella és el castellà, les altres són combinacions d'altres llengües, català i castellà i altres llengües, i la columna vermella veiem que és més elevada en totes les zones, tant de l'illa general de Mallorca, especialment a Palma, que dèiem que és una zona de menor ús del català, i només és més baixa en dues zones concretes que són resta de Mallorca, és a dir, el que abans he anomenat part forana, i Menorca, que són zones que també han rebut menor influència de població al·loglota, és a dir, de població de llengua, és a dir, de població immigrada que no té com a llengua inicial el català. Per tant, aquí veiem que principalment el problema on haurem d'actuar és en l'acollida lingüística i a eliminar també, després en parlarem, determinades actituds lingüístiques que trobem entre la població. Per tant, el que deia ara, l'elevat grau de coneixements del castellà, dels coneixements lingüístics de català, no té un trasllat directe en els usos. De fet, això pot deure's a diverses raons. És a dir, quan es parla de les raons per les quals parlem una llengua, pot haver-hi la llengua inicial, la gent que té com a llengua inicial ha de percebre una necessitat de parlar, com a llengua inicial el castellà volia dir, ha de percebre una necessitat de parlar el català i molt sovint això no passa, veurem que això té a veure amb unes ideologies determinades. També això, la percepció del grau d'ús de la llengua en l'entorn on es viu, l'adscripció, hi hauria de dir adscripció, no adseipció a un grup etnolingüístic, o també el fet que hi hagi una motivació instrumental. Llavors, abans això ja ho he comentat i ho passarem relativament ràpid, hi ha una gran variabilitat territorial i veiem que en tots els àmbits, si no tenim en compte els territoris, és a dir, de manera general, en tots els àmbits predomina el castellà, és a dir, en el gran comerç predomina el castellà, en el petit comerç predomina el castellà, en la interacció amb el personal mèdic predomina el castellà i, a més, trobem una altra qüestió interessant i és que, a més del fet que el castellà predomini en molts àmbits d'ús públic, en usos privats hi havia més variabilitat segons el territori, fora de la llar predomina el castellà, a més trobem un fenomen que és que les persones que parlen català tendeixen, és a dir, només un 30% tendeixen a encetar converses en català, és a dir, la majoria tendeixen a encetar converses també en desconeguts en castellà. Per què? Perquè perceben sovint el català com la llengua
que fan servir amb les persones que coneixen i no tant, és a dir, això es diu ideologies de l'autenticitat, fan servir la llengua amb les persones que coneixen i amb les persones que perceben que són del territori i no pas tant amb els desconeguts, perquè perceben que la llengua d'interacció amb el món, la llengua anònima, la llengua no marcada, és el castellà. Això segurament recorda una mica també el que pugui passar al País Valencià. I això és una qüestió d'actitud, és una qüestió d'actitud i d'ideologia lingüística. I a més tendim, i això també és una cosa que passa sovint, a canviar de llengua. És a dir, la reacció davant d'una... Al revés, hi hauria de dir, la reacció davant una resposta en castellà a una interpel·lació en català, és a dir, tu comences la conversa en català i et canvien al castellà, la majoria de gent passa al castellà, que és la línia vermella. El títol està malament, però aquí el que veuríem és que la majoria de gent canvia al castellà. En canvi, a la inversa, també passa, però no passa tan sovint. Llavors, quin paper pot tenir l'escola davant d'aquest fet? És una llengua que la gent coneix, o la gent coneix en un alt grau. El català és una llengua que la gent coneix, almenys en bona mesura, però no la utilitza, i dintre de la llar o amb coneguts, és una llengua que s'utilitza especialment a la part forana i a la resta de Menorca, però fora de la llar i en interaccions amb desconeguts és una llengua en què la gent tendeix a no iniciar converses. Llavors això es reflecteix, és a dir, podríem dir que es reflecteix a l'escola, quin efecte pot tenir l'escola davant d'aquesta situació. Doncs bàsicament, a veure, d'entrada, no sé si sabeu com funciona l'escola a Balears, però d'entrada el que tenim és una legislació en principi favorable a fer que el català sigui una llengua vehicular. De fet, aquí veiem que, per exemple, l'Estatut d'Autonomia, això és l'Estatut d'Autonomia, l'article 4 diu primer que les institucions de les Illes Balears garantiran l'ús normal i oficial dels dos idiomes i prendran les mesures necessàries per assegurar-ne el coneixement i crearan condicions que permetin arribar a la igualtat plena de les dues llengües quant als drets dels ciutadans de les Illes Balears. Per tant, en principi, les institucions han d'assegurar que la gent coneix. Això sembla que ho fan i ho fan mitjançant diversos decrets. També l'Estatut el que diu que quan parla de l'ensenyament de la llengua pròpia, la comunitat autònoma té competència exclusiva, per tant és la comunitat autònoma la que decideix quin és el model lingüístic i a més ha de tenir com a objectiu normalitzar la llengua, el català, diríem, en la comunitat de les Balears. A més, la llei de normalització lingüística diu que el govern ha d'adoptar les disposicions necessàries encaminades a garantir que els escolars de les Illes Balears, qualsevol que sigui la seva llengua habitual en iniciar l'ensenyament, puguin utilitzar normalment i correctament el català i el castellà al final del període de l'escolaritat obligatòria. Per tant, l'objectiu és que tinguin una bona competència en les dues llengües oficials del territori i això s'han de prendre mesures per assegurar-ho. Perquè hem vist que fins a cert punt es compleix, però no al 100% tampoc. I després hi ha un decret que és el que regula l'ús i l'ensenyament i en llengua catalana pròpia de les Balears en els centres docents no universitaris. I el que diu és que l'administració educativa promourà l'ús de la llengua catalana pròpia de les Illes Balears com a llengua vehicular de l'ensenyament no universitari d'acord amb l'article 22 de la llei 3.1986 de 29 d'abril, és a dir, la llei de normalització lingüística, i després diu que els centres educatius planificaran la implantació progressiva de l'ensenyament en llengua catalana pròpia de les Balears i ho especificaran al projecte lingüístic de centre. Per tant, aquí hi ha un gran pes en els models lingüístics de les escoles, hi ha un gran pes del projecte lingüístic de centre per determinar quines proporcions tenen del català. I aleshores, el que fan és dir que com a mínim, és a dir, el model que hi ha, aquest matí s'ha vist el de Catalunya, el de Catalunya tindríem que la totalitat de l'ensenyament, o en principi la llengua vehicular és el català. En el cas de Balears el que hi ha és aquest anomenat decret de mínims que diu que l'ensenyament en català ha de ser com a mínim igual que el de castellà, per tant com a mínim del 50%. Però pot ser més.
I això s'especifica en el projecte lingüístic de centre. Per tant, què trobem? Trobem escoles en què la llengua vehicular és el català en totes les assignatures, trobem escoles en què hi ha un 50% de català i trobem escoles en què les proporcions són diferents. A més, el que s'estableixen algunes de les assignatures, això ja no ho passarem, però s'estableixen quines de les assignatures s'hauran d'impartir com a mínim en català. Per tant, és el 50%, però a més amb uns condicionants d'assignatures. Llavors, això, quin efecte ha tingut? En primer lloc, cada projecte lingüístic, cada centre té el seu projecte lingüístic, però a més hi ha unes regulacions sobre com ha de ser aquest projecte lingüístic i el que es diu és que cal tenir en compte la llengua inicial per assegurar, és a dir, cal tenir en compte el context sociolingüístic per prendre les accions necessàries per assegurar el que diu la llei, és a dir, que tothom tingui una bona competència en català també. Això què implicaria? Implicaria que hi hagi d'haver una certa compensació. Allà on hi ha més població d'origen no catalanoparlant, el català ha de tenir una major presència. Com heu vist aquest matí, de fet aquest matí ho explicava l'Evelyn, no sou al mateix grup però m'ha semblat molt interessant que en parlés. Això actualment, diríem antigament, de fet quan en aquest sentit això no és una llei actual, però quan estem parlant de lleis del 97, del 86, etc., per tant quan es van promoure aquestes lleis, de fet era relativament senzill aplicar aquests decrets en la mesura que hi havia un cert control sobre la llengua de l'escola, perquè el professor impartia una assignatura d'una manera, o les assignatures d'una manera molt vertical, en què bàsicament transmetia uns coneixements i l'alumnat intervenia quan era interpel·lat pel professor. Actualment es treballa molt més en grups, es treballa molt més de manera cooperativa, de manera horitzontal i per tant controlar diríem, els percentatges d'aquest del 50% o fins i tot la llengua d'impartició de les assignatures, la llengua que diríem predomina en la impartició de les assignatures és molt més complicat perquè intervé molt més o la llengua de relació entre l'alumnat és molt més present que no pas fa uns anys. Llavors, d'una banda veiem això, que hi ha d'haver mesures per assegurar que hi hagi un bon domini i també, d'altra banda, ja no m'enrotllaré gaire més sobre aquest tema perquè si no se m'anirà el temps en el que realment us vull explicar, també hi ha d'haver uns bons plans d'acollida que garanteixin que la població que no és d'origen catalanoparlant i també els alumnes d'incorporació tardana adquireixin el català. Llavors, simplement s'han d'adoptar mesures per l'acolliment i això es fa també en un programa que es diu Programa d'Acolliment Lingüístic i Cultural, que és el PALIC. A més d'això, a Balears hi ha diverses iniciatives, per exemple, en algunes localitats concretes que promouen la figura del normalitzador lingüístic a l'escola. Per exemple, al poble d'Alcúdia totes les escoles tenen una figura d'un normalitzador lingüístic i en altres escoles, en altres localitats, hi ha la figura del dinamitzador, que complementa el PALIC i que assegura també o intenta que la població d'incorporació tardana i també la població d'origen no catalanoparlant adquireixi el català. Què passa, però? Per tant, què tenim? Que es prioritza la llengua pròpia del territori, però igualment hi ha uns certs condicionants socials d'usos lingüístics i també educatius, del sistema educatiu, que evidentment no s'ha de canviar perquè diríem que té molts beneficis des del punt de vista de l'aprenentatge dels alumnes, que és aquesta figura o aquest canvi de rol del professor, que passa de ser d'un transmissor de coneixements a ser més aviat un facilitador de l'aprenentatge. Llavors, aquests condicionants que afavoreixen l'ús del castellà, fa que, malgrat que les avaluacions de català siguin francament positives, és a dir, al final de l'educació primària, el 2020 tenien una avaluació positiva del català al 94%, encara el castellà també tingui una avaluació encara més positiva i per tant del tot no és equiparable. I la diferència, perquè aquí ens hem centrat només en l'educació primària, però si ens centrem, per exemple, a final de l'etapa d'educació secundària obligatòria, l'avaluació positiva del català
disminueix, se'n va cap al 80%. Per tant, sí que s'afavoreix el català. Hi ha una legislació que diu que, com a mínim, tot el 50% de l'educació ha de ser en català i que, a més s'ha de garantir que tothom tingui competència en català, però no s'hi arriba, o almenys no s'hi arriba en la mateixa mesura que el castellà. Llavors, per què passa això? Això passa perquè per raons o per qüestions relacionades amb els usos lingüístics, amb les actituds lingüístiques i amb fenòmens com ara les mudes lingüístiques. Heu sentit mai parlar de mudes lingüístiques? No? No? Bàsicament és canvis d'usos lingüístics o de llengües d'identificació, llengües inicials, és a dir, canvis que fem quan també tenim canvis importants en la vida. No sé si vosaltres heu percebut en vosaltres mateixos canvis en els usos lingüístics que fèieu quan vau entrar a l'escola primària, quan vau entrar a secundària, quan heu entrat a la universitat i després quan us incorporeu, per exemple, al món laboral. O heu percebut en el vostre entorn que hi ha canvis d'aquest tipus. Doncs bé, l'escola primària és un d'aquests canvis o és un dels punts de mudes on es produeixen mudes lingüístiques. Llavors, tota aquella legislació que havíem vist, que a més ha de tenir en compte el context sociolingüístic, anava encaminat perquè la llengua o el que pot provocar és precisament, o hauria d'anar encaminat a provocar un augment d'ús del català a l'educació a partir dels infants d'educació primària, perquè l'escola és un dels primers llocs de socialització on es poden produir canvis lingüístics respecte a la llengua de la llar i per tant podem considerar que és el primer contacte amb el català o hauria de ser el primer contacte amb el català per part de l'alumnat no catalanoparlant. Llavors, un estudi que vam fer ara fa poc, que vam fer de fet durant els anys 2022 i 2023, ha demostrat que efectivament és el primer o és un dels llocs de primer contacte del català per l'alumnat no catalanoparlant inicial, però alhora l'escola, malgrat que la legislació, com havíem vist, hauria de ser o és favorable a la presència del català i estableix que la llengua vehicular és el català, també és un punt en què hi ha un augment de la presència i de l'ús del castellà per l'alumnat que és catalanoparlant inicial. I això ens ho explicaven els joves que tenien, diríem, tres actituds o vam detectar tres actituds lingüístiques diferenciades. Per alguns dels parlants que vam entrevistar, no he posat les citacions concretes perquè en veurem després, per alguns dels parlants que vam entrevistar, que eren no catalanoparlants inicials, veien precisament l'entrada a l'escola com un fet positiu i que, a més, el fet que el català fos vehicular des de la primera escolarització representava un procés senzill d'aprenentatge del català, poc problemàtic. D'altres veien que això els aportava un plurilingüisme, per tant aquí tenim raons per utilitzar o per aprendre el català, allò que abans algun alumne preguntava, què els hem de dir perquè aprenguin? Doncs bé, perquè com més aviat l'aprengueu, més fàcil ho serà també, perquè sereu plurilingües i això és un fet positiu, però de vegades també el sistema que hi ha del PALIC, de programa d'acolliment lingüístic, sí que és cert que de vegades pot generar angoixa fins i tot entre els no catalanoparlants inicials. Alguns deien que no li agradava, deien no m'agradava perquè m'allavaven de classe i era com, jo vull estar a classe però m'allavaven. Llavors aquí podríem tenir també un punt per replantejar com ha de ser o com s'ha de fer l'acollida lingüística. Abans veiem que hi havia un programa específic en què de vegades el que fan és que els separen de la classe i van a un grup específic d'acollida lingüística, potser aquí caldria replantejar-lo, però hauríem de veure de quina manera. Però alhora, així com veiem que hi ha no catalanoparlants inicials que veuen facilitat el seu procés d'aprenentatge del català, també el que vam constatar és que l'escola reprodueix els usos lingüístics, malgrat que la llengua vehicular en principi hauria de ser el català, l'escola reprodueix els usos lingüístics de la població general. I fins i tot hi havia una informant que ens deia, i que a més és una informant de Menorca, que com havíem vist és una de les zones de més presència del català,
que deia, jo és que diferencio molt clar la vida escolar de la vida fora, perquè jo feia molta vida amb les meves cosines, que eren, o sigui, segueixen sent les meves amigues. Llavors, amb la gent que no era de l'escola, jo xerrava amb elles en català. I en la vida escolar jo trobo que xerrava més el castellà. I això ho diu una persona d'una zona d'ús o d'ús prioritari del català. Per tant, si l'escola, que en principi hauria de ser favorable al català, trobem que hi ha usos del castellà, aquí també ens hauríem de preocupar, certament, o plantejar fins a quin punt hauríem d'intentar augmentar, i això en parlarem una mica més després, les interaccions en català també en l'àmbit escolar, fora de les interaccions alumne-professor. És a dir, el que vam detectar és això, que el català és llengua vehicular en principi dels centres educatius i trobem també alumnes que tenen llengües inicials diferents del català, que no són catalanoparlants inicials, que muden el català amb els mestres a l'escola, però el que trobem és això, que entre els companys d'estudi, que és un tipus d'interacció que cada vegada trobem més pel model educatiu que tenim, que hi ha un augment d'interaccions amb el castellà. I el que observem és això, que hi ha alumnes catalanoparlants que canvien el castellà i després també hi ha una tendència que reprodueix el que deia abans, aquell patró de convergència lingüística al castellà entre també els alumnes catalanoparlants cap als alumnes aloglots, és a dir, cap als alumnes que no tenen el català com a llengua inicial. De fet, això ho constata una informant també, que voldria que li haguessin parlat en català, però que li parlaven en castellà. Deia, ells sempre me xerraven en castellà. Me feia sentir, i això té conseqüències sobre la integració de la població que no és d'origen, en aquest cas d'origen de les Illes Balears, i unes conseqüències també negatives, és a dir, pot tenir conseqüències en la mesura que pot segregar els alumnes i els grups d'amics. Deia, ells sempre me xerraven en castellà. Me feia sentir com que m'estaven dient que és un poc com tonta. Me deien com que no era prou bona per dir o parlar en català. Jo crec que no sé, tu en castellà, i és com no, però si jo t'entenc perfectament. És a dir, el fet d'haver estudiat català a l'escola, és a dir, el fet de ser de fora, moltes vegades, no legitima o fa que molta gent no se senti legitimada per parlar en català, malgrat seguir l'escolarització en català i malgrat haver estat escolaritzats en català. I per tant aquí hi hauria un punt, o ja ho veurem després, un repte per superar, de què parlarem. Per tant, com ja de fet apuntava l'Anuari de l'Educació de 2021, veiem que hi ha una certa emergència, sobretot a partir d'aquest estudi que hem fet ara, el 2022-2023, hi ha una emergència de la segregació lingüística. I això no només té conseqüències sobre els usos lingüístics, sinó també sobre les desigualtats i després la desigualtat d'oportunitats que aquests alumnes tindran fora de l'escola. Això què ha passat? Això ha portat algunes localitats, per exemple Inca i Manacor, que són localitats, malgrat tot el que havien anomenat part forana, és a dir, resta de Mallorca, que no formen part de la Badia de Palma, a fer un repartiment equitatiu de l'alumnat entre totes les escoles, diríem. Tot l'alumnat aloglot es reparteix de manera equitativa, però encara hi ha molts municipis, especialment Palma, per exemple, que no ha fet aquest pas. Què passa? Clar, si a l'escola, que en principi és dominant catalanoparlant, diríem, o que té llengua vehicular del català, trobem aquests usos lingüístics i aquests inicis de segregació, què passa fora de l'escola? Què trobem en els àmbits de lleure? Bàsicament, quan parlem, o quan nosaltres hem parlat això de més enllà de l'escola, veurem que dividim tres àmbits. D'una banda, el lleure, i aquí hi entraria consum de la televisió, de la ràdio, és a dir, mitjans de comunicació, xarxes socials, videojocs, lectures, etc. D'altra banda, lleure no volia dir això, consum cultural, després hi hauria associacionisme i després lleure en el sentit d'activitats extraescolars, especialment esportives, artístiques i d'altres tipus. Veiem que, què passa? Clar, en la televisió i la ràdio hi ha un predomini, sobretot, del castellà, diríem. El català és un 8%. I això, de moment, pot semblar que no és gaire rellevant,
però si pensem de vegades en, per exemple, el desenvolupament d'habilitats col·loquials o de la influència que poden tenir els mitjans de comunicació sobre els usos lingüístics de la població i també sobre la llengua de la població, doncs sí que pot tenir conseqüències. A més, aquests usos lingüístics de català i castellà de manera general, que no ho acaben d'especificar, no són volguts moltes vegades. Es produeixen per falta de coneixement o falta d'oferta. Per exemple, aquesta d'aquí, aquesta informant, deia i passa açò que quan xerràvem un dia amb les meves amigues d'això que mos fèiem, anem a cantar, mos deim, hi hauria de dir, i anem a no cantar, sinó cantar Sintro d'en Doraemon. I clar, començaven elles en castellà i jo la començava en català i me fan, hi havia Doraemon en català? I llavors això, en realitat, pot augmentar o pot fer augmentar encara més el que dèiem de la segregació lingüística en la mesura que per algunes franges d'edat, aquí estem parlant ja de població una mica més d'edat més avançada, no són escolars, aquestes sí, era una porta d'entrada, la televisió per exemple, era una porta d'entrada al català que reforçava d'alguna manera les interaccions que després tenia amb els companys de classe si parlaven, per exemple, de les sèries que miraven. Llavors ella, per exemple, deia, bàsicament va ser ma mare que me va implantar bastant el tema del català per la tele, en plan dibuixos animats en català, Doraemon. Pareix un doi, però és que és superfactible, perquè després passa això, que amb les amigues poden cantar les cançons del Doraemon o poden parlar del que han vist a la tele i si tenen oferta en català i la miren, també seria una de les maneres que dèiem amb les quals es podrien fer augmentar aquest nombre d'interaccions en català i, per tant, garantir la igualtat d'oportunitats. Què passa amb l'hàbit lector? Doncs passa una cosa similar. El 50% de la població dels encastats llegien en castellà, el 20% en català, el 20% català i castellà i el 10% altres llengües. En aquest sentit, moltes vegades les lectures en català eren lectures que havien iniciat a l'escola i no he posat aquí comentaris dels participants, però per exemple deia el fet que a l'escola m'implantin un hàbit lector i me l'implantin en català, per exemple, me'l creïn en català, ha fet que jo llegís també després en català. Per tant, aquí l'escola una altra vegada pot tenir un paper important en l'augment d'ús del català. En altres àmbits culturals veiem que es reprodueix el mateix, no hi ha prou oferta, en música sí, però en els altres àmbits, al cinema, tots miren pel·lícules en castellà o en versió original subtitulada, bàsicament perquè als cinemes de Balears pràcticament no hi ha pel·lícules en català, se situa l'oferta en un 1% o 2%, és a dir, no s'arriba ni al 5%, i després en els vídeos a la carta passa una altra vegada el mateix. I això també condiciona després les interaccions que poden fer en altres àmbits aquests alumnes. Aquestes interaccions també, i els usos lingüístics que dèiem de la població general, de les interaccions entre els alumnes a l'escola, el reflex o les converses que puguin tenir del consum cultural també reflecteixen en la participació social, diríem, el que dèiem de lleure. És a dir, en els esports, en les activitats artístiques, vam incloure dansa com a activitat artística, ja sé que podria ser conflictiu, podria ser esport o activitat artística, però també entraria música, teatre i pintura, i en altres activitats. Què és el que vam veure? En els esports què passa? D'una banda, predomina, sobretot, té una gran influència la llengua de l'entrenador, perquè és qui dirigeix l'activitat. És una mica el que dèiem, que a l'escola abans hi havia una certa verticalitat i, per tant, la llengua del mestre condicionava molt la llengua de les classes. En els esports encara passa fins a cert punt, la llengua de l'entrenador condiciona el grup, però què passa? Que moltes vegades, a Balears el que trobem és que en els entrenaments els entrenadors que perceben que una part del grup és castellanoparlant o ells mateixos són d'origen al·lòcton, parlen en castellà també. I després, en el grup d'iguals, trobava una altra vegada la convergència lingüística al castellà. Per tant, tendeixen a utilitzar molt el castellà. En les activitats artístiques, com que sovint estan organitzades, especialment la música, per institucions públiques,
i aquestes institucions tenen una certa regulació que impulsen cap a l'ús del català com a llengua vehicular, hi ha més presència del català. Ara ho veurem amb una mica més de detall. I en altres tipus d'activitats el que veiem també que la llengua de qui dirigeix l'activitat és fonamental i després és on es percep més clarament una cosa que segurament també es reprodueix al País Valencià, que és la consideració del català com una llengua marcada, sovint associada a unes determinades ideologies polítiques. No sé fins a quin punt passa, però almenys a Balears això es produeix. Llavors, un dels reptes que tenim, si volem incrementar l'ús del català, és superar aquestes percepcions. Els entrenaments, per exemple, el que veiem això, deien, això és una informant, deia, quan hi vaig anar vaig tenir una que parlava en castellà i dos. Un segur que era català i ell parlava en català, vull dir, si jo em dirigia cap a ell parlàvem eivissenc. Per tant, veiem que en la interacció personal, això és una de les coses que dèiem també, el català com a llengua d'autenticitat, de relació amb els coneguts, de relació amb les persones més properes, entre ells dos en la interacció personal parlaven en català, però crec recordar que l'entrenament general, o sigui, per tots, el feia en castellà, però no sé si 50-50. Per tant, la llengua d'interacció amb el públic, la llengua de relació amb el públic, torna a ser el castellà, almenys en els esports d'equip. Hi ha una forta presència, crec que caldria, seria un objecte, és a dir, una cosa molt interessant d'estudiar en quines llengües es fan els esports a Balears. En canvi, en el conservatori, com que és una institució pública que té una regulació també des del punt de vista de la legislació, vull dir, una regulació des del punt de vista de la llei d'educació, sí que veiem més presència del català. Deia, en els conservatoris sí que es xerrava molt més el català, no sé si per el fet que fossin estudis més oficials, que al final els mestres havien de xerrar en català i amb tothom la meva llengua principal era el català. Per tant, aquí sí que trobem que, com que hi ha també la necessitat que la llengua vehicular sigui el català, doncs almenys hi ha un espai d'interacció amb el català. I també el que deia abans de les ideologies marcades, era el que comentàvem, en els grups d'escoltes o en les associacions vinculades a ideologies polítiques més aviat d'esquerres i sovint catalanistes, hi ha una presència més alta del català. I això és una de les coses també que condicionen els usos lingüístics. Deia, en el grup d'escoltes, per exemple, deia, i allà, el CAU sempre és com a molt d'esquerres, molt política lingüística, sempre català al poder i, al final és això, vull dir, els primers caps que tenia eren menorquins. Per tant, veiem que hi ha com tres tendències. Llavors, cap a on ens condueix això? Des del punt de vista de la situació social general, hi ha un coneixement elevat del català, tot i que no igual que el del castellà, però hi ha un coneixement elevat del català, per tant no seria excusa per no utilitzar-lo, almenys a Balears, i en aquest sentit l'escola ha fet molt bona feina, però el coneixement no es reflecteix en l'ús. És a dir, hi ha un ús més elevat del castellà que no pas del català. I això pot passar per diverses raons, però sobretot per la manca de valor instrumental en molts àmbits del català. Per tant, el que hem de fer és assignar-li aquest valor instrumental, és a dir, fer-lo necessari. I això es pot fer, per exemple, mitjançant accions sancionadores per part de l'administració, és a dir, amb més legislació que impulsi cap a l'ús del català. Quedarà molt malament, podrà semblar com allò d'aquelles idees, aquesta persona vol imposar el català, el que acabo de dir, aquesta persona vol imposar el català, bé, simplement seria qüestió d'equiparar-lo a les obligacions que té també o que tenim també de saber, de conèixer i d'utilitzar el castellà en molts àmbits, atès que almenys a Balears són dues llengües oficials. I en general hi ha una certa norma de convergència al castellà, sobretot causada per la percepció que el català és la llengua per utilitzar amb les persones conegudes, la llengua per la gent d'aquí, és a dir, d'aquí, entenent d'aquí com gent nascuda a Balears, per tant com una marca de mallorquinitat, menorquinitat o de ser de Pitiuses, d'eivissenc o formenterer, i no pas com una marca, i no pas com una llengua d'interacció amb el món, no pas com una llengua anònima no marcada. I per tant, qualsevol que es percep de fora o que t'interpel·la mínimament en castellà o que es percep fins i tot amb un accent que no és de catalanoparlant inicial, diríem, rep una resposta en castellà.
a l'escola i en el lleure què passa? Doncs trobem bastant una reproducció d'això mateix. El català és la llengua vehicular de l'escola, hi ha més variació en la llengua vehicular del lleure, perquè depèn molt, és a dir, no hi ha cap regulació específica, per exemple, en l'àmbit dels esports, en l'àmbit de les activitats extraescolars tampoc, i per tant depèn molt de la llengua que decideix el monitor en qüestió, i també, i en canvi, en àmbits com ara la música, per exemple, del conservatori, doncs sí que hi ha més regulació, i això, hi trobem una reproducció dels patrons generals, és a dir, hi ha una forta presència social del castellà i una certa norma de convergència. Tot això es vincula amb el que deia abans de les ideologies d'autenticitat, que és la llengua amb què es marca el català. D'això en parlava una autora que es diu Catherine Bullard, que té diversos estudis relacionats amb els usos lingüístics a Catalunya, i explicava això, que sovint el català es percep com una llengua que és marcada, fins i tot ideològicament marcada, i el castellà és la llengua anònima. Llavors, el que caldria fer per assegurar l'ús normal d'aquestes dues llengües, i sobretot, no tant per evitar que el català desaparegui o perquè sí, diríem, sinó per garantir que els drets lingüístics de les persones, és a dir, el dret d'ús, el dret de coneixement, el dret d'interacció i el principi de no discriminació per raó de llengua, és a dir, es compleixin. Per garantir això, caldria superar aquestes ideologies i caldria fer o convertir el català també en una llengua no marcada, diríem, també en una llengua d'interacció amb el món. Llavors, quines recomanacions es podrien fer així de manera general en el cas, o per d'alguna manera això, superar aquestes tendències que veiem en l'escola malgrat una legislació parcialment favorable, no tan favorable com podria ser la de Catalunya, però parcialment favorable. En primer lloc, una extensió de coneixements suficients per aconseguir una bona competència comunicativa en català en qualsevol àmbit, per tant, no només en l'àmbit escolar, sinó també en l'àmbit de lleure, en aquestes interaccions una mica més espontànies i més col·loquials. Després, crear espais segurs per l'ús de la llengua, espais en què, per exemple, no es corregeixi i també espais en què no es canviï de llengua davant de la mínima percepció que aquella persona no és catalanoparlant inicial o ha comès un error o el que sigui. Després, crear i consolidar entorns que facilitin i estimulin l'ús del català. Tot això són reptes que caldrien implantar en la societat de Mallorca. Modificar hàbits lingüístics en casos en què s'abandona el català innecessàriament. Veiem que hi ha un bon coneixement de català en la població balear, per tant, aquest canvi de llengua sovint no és necessari. Això passa també per normalitzar les converses bilingües. Clar, és molt difícil normalitzar les converses bilingües, bàsicament perquè la llengua sovint no és només un instrument de comunicació, també és un instrument que ens identifica, és una part intrínseca de l'ésser humà, i també permet crear vincles entre els éssers humans, i llavors de vegades és molt difícil no acomodar-se a la llengua de l'interlocutor, però en uns contextos en què el català és una llengua minoritzada i que a més sabem que en un 97% hi ha un 97% de possibilitats que ens entenguin, per tant podríem arribar a normalitzar aquestes converses bilingües, superar certs prejudicis, prejudicis com ara aquell que havíem vist amb aquella parlant que deia jo soc de fora i sempre em parlen en castellà, doncs no és... i em feien sentir exclosa, per tant, superar aquesta qüestió, i altres prejudicis, com ara el català no serveix per res, el català només és per la gent d'aquí, en canvi les altres llengües t'obren portes, etc. I després també generalitzar el coneixement de recursos en català. Veiem que moltes vegades no miren la tele en català, no miren el cinema, no miren plataformes en català, bàsicament perquè les desconeixen, i passa el mateix amb els videojocs i les xarxes socials en què ja no he entrat. Per tant, he intentat dibuixar una mica el panorama que tenim, veure com, malgrat que hi ha una legislació relativament positiva, no sempre es trasllada en els usos i que per tant hi ha moltes coses a fer, ni en els usos escolars i en els usos de lleure, i un seguit de reptes o recomanacions o coses que caldria fer, almenys en la societat balear. No sé si alguna seria traslladable, suposo que sí, en el cas d'aquestes terres, diríem, de les terres valencianes, també que podrien servir per intentar incrementar l'ús del català. I bé, ja callo perquè ja passa un minut del
del màxim que tenia assignat. Si teniu...